Emocionat d'estar així de nou, després de tantes batalles compartides amb vosaltres, així a les Terres de Ponent, que van ser la segona casa del grup de les nostres filles, Obrim Pas. Moltes gràcies per tant. Recordant aquests concerts d'Estelada, així a Vilanova, tants altres concerts, Mollerussa, Tàrrega, Linyola, Juneda, Ivars d'Urgell, tants altres pobles que ens van acollir. Sabeu que tota aquesta complicitat, tota aquesta gent que anem coneixent, però sobretot la gent que ens acompanya dia a dia a casa nostra, la gent que està al nostre costat, la gent que milita amb nosaltres, la gent que comparteix amb nosaltres lluites i esperances, són el nostre tresor. El nostre tresor per enfrontar temps difícils com estem vivint avui, en què el règim del 78 es torna a treure la careta del franquisme que sempre ha tingut. Un règim que no es cansa d'enviar més presos polítics a omplir les seves presons, que envia els antiavalots contra gent pacífica que està defensant col·legis i urnes, que envia també antiavalots, recordem-ho, contra gent pacífica que defensa la seva ciutat a Múrcia, que porten 200 dies defensant-se contra els interessos del sistema en l'AVE. Aquesta cançó va per tots vosaltres que heu plantat cara durant aquests temps difícils, a tota la gent també del CDR que ha viscut al carrer una lluita exemplar. Sou referents, perquè sabeu què? Potser ells tenen armes, potser ells tenen la repressió, però nosaltres tenim el que més temen, la dignitat de la nostra gent, la bellesa de viure la vida sense claudicar. Així que cantem per cuidar-nos, cantem per buidar les presons, cantem per la nostra llibertat.